Hola, bon dia. Em costava trobar el botó. Bon dia, benvinguts a la setena lliçó d'humanitat Miquel Batllori. Com sabeu, perquè ho dic cada vegada que la fem, vam titular aquesta sèrie de lliçons que fem anualment Miquel Batllori per llevar-la de la vàlua intrínseca del portador del nom, de l'aportador del nom a la lliçó. El pare Batllori és l'única persona del món que va ser doctor honoris causa per totes les universitats catalanes i de la xarxa Vives, crec, oi? Totes les de la xarxa Vives, és a dir, catalanes en el sentit més ampli o autèntic de la paraula. Avui tenim també aquí un doctor honoris causa per la Universitat de Lleida. No caldria presentar cap dels convidats, però és imprescindible dir-ne algunes paraules. En primer lloc, estem molt contents perquè avui tenim aquí representades tres universitats, d'alguna manera quatre. Tenim la Universitat de Girona amb el Josep Maria Terricabres, el convidat estrella del dia, el Pere Lluís Font, de la Universitat Autònoma de Barcelona i abans de la Universitat de Barcelona, el Jaume Casals, que és de la Pompeu Fabra i també de l'Autònoma anteriorment, i el Joaquim Palau, que va estudiar filosofia a l'Autònoma també, si no m'equivoco. Per tant, tenim, home, no tenim tota la xarxa Vives, però en tenim un bon tros avui aquí, una bona queixalada. Pere Lluís Font és mestre de mestres. Els professors de filosofia del nostre país ho saben, són deixebles seus. Actualment, a més, és membre de l'Institut d'Estudis Catalans, vicepresident de la Fundació Maragall, ha dedicat els seus esforços a parlar, a publicar sobretot sobre filosofia i religió i cristianisme, ha fet treball sobre Descartes, Montaigne, Spinoza, Kant, i avui tindrem aquí l'oportunitat de comentar la seva obra. Josep Maria Terricabres és absolutament conegut perquè, a més de la seva tasca, els estudiants d'aquesta casa, d'una assignatura que es diu lingüística, que imparteixo jo mateix, saben que tenen de lectura obligatòria un treball de Wittgenstein traduït per Josep Maria Terricabres. A més, hi ha una altra assignatura no reglada darrerament, en la qual trobem sovint Josep Maria Terricabres. Aquesta assignatura es diu Diari Ara, Diari Punt Diari, i fins i tot El Periòdico i a vegades La Vanguardia. Seria, diguem, un cas de filosofia aplicada en aquest moment a la política, oi? El nostre rector, que com sabeu té en comú amb els treballs de Pere Lluís Fons el treball amb Montaigne, fins i tot la traducció de l'un va ser editada i prologada per l'altre, i en Jaume Casals ja fa anys que ens fa una filosofia molt aplicada a l'organització d'organismes, a l'organització d'institucions. I Joaquim Palau és l'exemple aquí. Ell té una llicenciatura en filosofia pura i aquestes denominacions ens descriuen i alhora ens traeixen a vegades. En filosofia pura fa 25 anys que es dedica a ser editor a l'editorial Edicions 62, Destino, RBA, no sé si ho he dit per ordre, i actualment a l'editorial ARPA, que ell mateix ha fundat i dirigeix brillantment. Seria un exemple, diria algú ben intencionat o mal intencionat pel comentari, que els d'humanitats i els de pensament també servim per al món real. El comentari podria ser mal intencionat perquè, clar, implica una pressuposició que és la que ens fa mal, que és que se'ns veu com dels purs. Seríem els càters
del nostre segle, els purs, que defensem i cada mes ha de sortir un manifest en defensa de les humanitats en algun lloc del món. Hem de capgirar això i crec que avui que parlarem de Kant ho faran unes persones que es dediquen, que coneixen bé la filosofia pura i alhora són la mostra de com poden fer una gran aportació a la societat on viuen, en el que podríem dir filosofia aplicada. Bé, no parlo més perquè crec que aleshores agafaria el terreny que no em correspon. Li passo la paraula al rector, que moderarà, no és una taula rodona, ben bé, és una sala d'estar, en què tindrem una conversa, assistirem a una conversa entre els il·lustres personatges d'avui. Moltes gràcies i benvinguts. Moltes gràcies, Joan Maria. Moltes gràcies a tots per venir. Jo, com veieu, m'he colat en aquest acte. Hi ha algunes raons històriques que ho justifiquen. Vam ser companys d'estudis amb el Joaquim Palau a la Universitat Autònoma. Ell és només una mica més jove que jo, encara que sembli molt més jove, perquè em sembla que ens portem un any, però vam coincidir a classe durant molt temps, i fins i tot a classe, amb el Pere Lluís, que era professor ja en aquella època una mica llunyana, més val que no comptem els anys ara. I vam conèixer també en aquella època el Joan Maria Terricabres, que era professor al col·legi, el que aleshores era el Col·legi Universitari de Girona, que formava part del grup Universitat Autònoma, perquè encara no s'havien creat les noves universitats, tampoc la Universitat Pompeu Fabra, que ja té gairebé 27 anys. Per tant, podeu veure a quina època ens estem remetent. Només voldria afegir una cosa a la presentació per començar ja aquest diàleg, que és, crec que una cosa que no se sol dir probablement, perquè ni en Pere Lluís ni en Joan Maria Terricabres ho subratllen especialment, però jo, com que els conec, però a més sóc lector dels seus treballs, crec que són persones que pertanyen a la història de la literatura catalana ara en aquest moment. El que passa que no han fet el tipus de llibres que normalment se solen adjudicar a la literatura, però crec que són escriptors, crec que tenen un estil, que hi ha una manera de treballar la llengua en els seus llibres, basada, des del meu punt de vista, en una gran efectivitat i en una gran claredat en l'exposició, i això, quan es tracta de filosofia, doncs té segurament un mèrit especial. I començo, per tant, agraint al Joaquim que s'hi hagi fixat i que quan s'ha trobat ell entre mans després d'una molt llarga trajectòria com a editor, com a directiu del món editorial, quan s'ha trobat entre mans amb una editorial seva, hagi pensat en la filosofia i hagi pensat en la filosofia que té valor des d'aquest punt de vista literari. El que tenim previst és fer una intervenció d'uns minuts de cada un dels tres pròpiament membres d'aquest acte, i després potser farem algunes preguntes. Jo tinc la responsabilitat de fer-les i l'obligació de fer-les, però us demanaré que participeu a partir d'aquestes primeres intervencions quan vulgueu, i si m'ajudeu a moderar l'acte, doncs serà segurament més interessant i més viu. De manera que té la paraula el Joaquim Palau. Endavant. Bon dia a tots. És un plaer ser aquí. És més que un plaer, és un moment emocionant per mi. Intentaré explicar per què. Començaré amb dos anotacions al que s'ha dit. Efectivament, estudiar filosofia pura, que és una expressió una mica cursi des del meu punt de vista, és especialment adient per treballar en el món de l'edició. Dic això perquè no s'acostuma a saber, però he arribat a la conclusió, després de molts anys de dedicar-me a editar llibres,
que sí, els estudis d'humanitats i de filosofia en especial, quan es prenen seriosament i la passió per aprendre és real, he trobat a molts editors que són especialment brillants i tenen una base d'estudis de filosofia, aquesta és la veritat, i no ho dic en absolut per mi. Respecte al Jaume, efectivament vam ser companys d'estudis, ell anava a un curs superior, però el Jaume ja era el llest de la classe, és a dir, era l'alumne brillant que ens tenia tots meravellats. No era el meu cas tampoc. Bé, mireu, jo faré una breu intervenció des d'un punt de vista d'editor. Kant va ser per mi un dels autors de referència quan vaig estudiar i ho ha estat sempre. Jo crec que hi ha molts aspectes de l'obra de Kant que em van impactar, però jo diria que el que en diríem la gènesi de la idea d'espai, de la idealitat de l'espai i el temps, que és una de les grans afirmacions, de les grans troballes de Kant, a mi personalment m'ha marcat, em va marcar, jo era d'una manera, entenia el món d'una manera abans d'assumir aquestes reflexions kantianes i després he vist el món d'una altra manera a partir sobretot d'aquesta idea fonamental. A mi la idea de la idealitat de l'espai i el temps ningú me l'ha sabut explicar més convincentment que Kant, de la mateixa manera que tot el que es deriva d'això, la cosa en si, el fenomen, tota aquesta petita geografia d'idees filosòfiques, a mi m'ha marcat. Per tant, des de fa molts anys tinc a Kant al cap com a editor. Algun dia publicaré Kant. Però resulta que tot això està barrejat amb el Pere Lluís Font. Pere Lluís Font per mi és el professor. El professor per excel·lència. Un professor dur i exigent, perquè ho va ser molt i molt amb mi, especialment, però sempre l'he tingut al cap. Per mi era un model, un referent. No hem estat amics perquè no vam coincidir. Al llarg dels anys jo em vaig dedicar a editar llibres, no he tingut molts contactes amb el Pere Lluís fins fa poc temps, però sempre l'he tingut al cap com un referent. Quan jo he muntat la meva pròpia editorial, on volíem dedicar-nos evidentment a les humanitats, la possibilitat de publicar una introducció seriosa, un bon llibre sobre Kant de Pere Lluís Font, com podeu comprendre, si tot això que us he dit abans és cert i ho és, imagineu la il·lusió que em pot fer. Una altra cosa, que és una gran il·lusió, que ho sàpigues, una altra cosa és l'edició de filosofia a casa nostra. Si una editorial de nova planta com és la nostra, ARPA Editors, que he muntat amb el meu fill, que té l'edat de molts de vosaltres, si l'edició de filosofia és viable. O és... La veritat és que està complicat, és difícil editar filosofia i que sigui un negoci, i perdoneu-me l'expressió, però una editorial és una empresa editorial, i una empresa ha de ser rendible. Si no és rendible, no. Jo recordo el senyor Lara, que deia sempre que el prestigi es crea amb la qualitat i amb l'èxit. Només amb la qualitat no existeix prestigi, existeix la ruïna. Si la qualitat és exitosa, aleshores neix el prestigi. És el cas de grans editors d'aquest país que han fet les coses molt bé i rendibles. La filosofia en català és difícil perquè no hi ha molts lectors, però haig de dir que a una editorial com la nostra, a pesar de no vendre molts exemplars d'aquest llibre, se n'han venut suficients per dir que bé, és viable, es pot anar editant filosofia sempre i quan tinguis autors i temàtiques tan importants com aquesta. Esteu tots convidats a, si voleu escriure, si voleu treballar, si voleu fer qualsevol cosa amb la filosofia, ARPA és casa vostra i tindreu sempre editors, una empresa editorial atenta als vostres projectes. Molt breument, explicar que l'objecte d'aquest llibre era, no sé si ho haurem concebut, Pere Lluís, era portar l'acadèmia
a un espai més ampli, no diré la plaça pública perquè és un tòpic, però sí que crec que la filosofia, els textos filosòfics estrictament acadèmics han caigut molt amb lectors, no interessen tant com aquests mateixos textos escrits amb una voluntat de ser llegits, és a dir, de poder ser entenedors per un públic més ampli, sens dubte un públic culte, uns lectors acostumats a llegir, exigents amb la lectura, però que poden ser arquitectes o poden ser metges o poden ser el que sigui. Aquesta voluntat de treure amb rigor el discurs acadèmic i portar-lo a un públic més ampli, el que en diríem alta divulgació en l'argot anglosaxó, és el que pretén ARPA i el que segur preteníem amb el llibre de Pere Lluís Font, Kant. Honestament, és cert que hi ha grans introduccions a Kant publicades, de manera que no vull ara exagerar, però sí que puc dir que l'Immanuel Kant de Pere Lluís és dels 5-6 grans llibres introductoris a Kant que podreu trobar en el mercat internacional. Jo estic segur que algun dia aquest llibre el podrem editar en altres llengües. Jo almenys ho intentaré. I poca cosa més per ara. Hi ha una frase en aquest llibre que jo no sabia, que diu el Pere Lluís d'algú, no sé qui la va pronunciar, referint-se als neocantians i als postcantians, que el pitjor enemic del mestre són els seus no sé quina expressió era, els seus deixebles. Jo no sóc deixeble de Pere Lluís perquè no sóc filòsof, però sí sóc alumne. Espero no haver estat el pitjor dels teus enemics a l'haver publicat aquell llibre. En qualsevol cas, aquí termino i després seguim xerrant. Moltes gràcies, Joaquim. Jo, Maria Terri Cabres, que gràcies per tenir una estona per nosaltres, perquè tu has tingut una època tranquil·la de professor, encara que això de ser professor d'universitat no és tan tranquil com sembla. A mi m'ho semblava quan encara no n'era i estudiava l'Autònoma, com un idil, i després la vida universitària no és tan tranquil·la, i sobretot ens l'han complicada bastant pels diversos processos de qualitat als quals ens autosotmetem i ens sotmeten les diverses agències que ens demanen que ens produïm en aquest sector, no? Però vaja, és una mica més tranquil·la que la que portes tu ara, però estem tots molt honorats que ens representis al Parlament Europeu i que hagis tingut una estona per venir a aquest diàleg, de manera que endavant. Moltes gràcies. Sí, sí. Seré breu. Tens molta raó en una cosa. Jo sempre havia pensat durant tots els meus anys de docència universitària que treballava molt. Sempre pensava, ets un professor que treballa molt. El que treballo ara no es pot ni comparar. És horrorós, és horrorós. Entro a les 7 del matí, no havia entrat mai a la universitat a les 7 del matí, he de ser de ben franc, oi? I surto a les 10 del vespre. És espantós. Per tant, sí que enyoro, enyoro la vida universitària, fins i tot per ser més calmada, i sobretot enyoro els alumnes. Més que els col·legues, tot i que els col·legues també s'enyoren, oi? Però un enyora més, jo enyoro sempre més els alumnes. Bé, agraeixo molt, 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 en majúscules, que se m'hagi convidat aquest homenatge a presentació del llibre de l'amic, col·lega, mestre Pere Lluís Font. Ell és realment un mestre, n'és i n'ha estat per a molts. Per a mi també, tot i que reprenent el tema d'en Joaquim Palau, per a mi també és i ha estat un mestre, però no ha sigut mai deixeble seu, deixeble en el sentit d'alumne. Si no m'erro, ell devia anar cap a l'Autònoma l'any 69, potser, 68. Bé, jo era alumne a la central i no vaig tenir ocasió d'anar a classe amb ell. Com que no he sigut deixeble seu, en aquest sentit no se'n pot aplicar la dita que ell esmenta i que en Joaquim Palau ha esmentat. La dita exacta és: el càstig dels mestres són els seus deixebles. El càstig. Potser no vaig mereixer ser deixeble seu, però almenys no he merescut ser un càstig per ell.
cosa que m'hauria sabut molt greu. No he sigut un càstig per casualitat. Molt content, per tant, de ser aquí, amb tants altres amics i col·legues, amb el rector Jaume Casals, amb qui m'uneix amistat, de fa molts anys, i agraeixo molt que també m'hagi volgut tenir aquí i convidat, per acompanyar en Pere i a Kant. Pere Lluís Font té un amplíssim coneixement i domini de la història de la filosofia. Iniciat, tots ho sabem això, en una formació francesa, bàsica, rigorosa, sòlida. Ell té, suposo que com gairebé tots, uns pensadors, uns filòsofs predilectes. Entre ells i a primera fila, no m'equivoco si dic que hi ha Descartes, Pascal i Kant. Potser n'hi ha algun altre, però aquests tres és gairebé segur que hi són. Sabem, però, que els autors també necessiten sort històrica per ser coneguts. Després vindrà el ser reconeguts. Però hi ha autors excel·lents, magnífics, al llarg de la història de la filosofia, que no han tingut la sort de ser coneguts. Jo sempre penso, ara deixem-ho aplicar en el meu camp, jo estic en un àmbit que no és el kantià, més aviat Wittgensteinià, diríem, no? Jo sempre penso, home, si Wittgenstein no hagués sigut professor de Cambridge, és que no n'hauria parlat ningú. Segurament, eh? Vull dir, la sort d'estar en un lloc que era plataforma absoluta per bons filòsofs. Kant ha tingut aquesta sort. Kant ha tingut la sort de ser conegut i ha pogut ser reconegut, tot i que sovint se li ha girat en contra i se li han girat en contra a veure, quants kantians, això ho diu també en Pere, quants kantians, neokantians, catòlics i dogmàtics de tota mena s'han convertit en pseudo-kantians i o en anticantians. Aquest dematí n'he fet una experiència preciosa. En Josep Maria Casasús, aquí present, que fa una feina absolutament impagable, deu ser l'home, no només a Catalunya, sinó a Europa i al món, que té un arxiu més exacte, més precís, sap què passa cada dia, és una cosa absolutament extraordinària, i planteja articles que lliguen amb afers del dia. Absolutament, jo estic realment admirat. Bé, avui, publica, com sempre a l'ara, el seu capítol abans d'ara, Kant a Catalunya, amb foto de la portada del llibre, un article de Francesc Pujols de l'any 34, en què Francesc Pujols desbarra de mala manera, sobre Kant. És a dir, és un cas magnífic d'un que no en té res de Kant. De que en té res de Kant. He de dir que jo tinc una certa flaca per en Pujols. Per en Pujols. Certa flaca. Perquè té algunes coses, té algunes originalitats, té algunes... I quan em diu alguna de grossa, grossa, et fa pensar, etc. Vull dir... Però noi, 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 noi. Parla de Llorenç i Barba, oi? I diu com fa esforços per alliberar-se de la influència kantiana, que desgrat de ser una tendència que dona massa ales a la filosofia, per a Llorenç fa l'efecte de plom. És a dir, Kant seria un plom. La ventada neocantiana, que aquells dies bufava del cantó del nord, diu... Però, així com Kant suposa que aquesta ciència universal serà purament subjectiva, d'on t'ho deu haver tret això del purament subjectiva? Realment Kant aquí no s'hi apuntaria pas, oi? I diu que porta a creure que les lleis del coneixement ens amaguen la realitat noumènica. Lo de amaguen ja ho podria esborrar. Aquí no hi ha amagament possible en Kant, no s'amaga res. S'amaga res. I finalment, per Kant, no hi ha esperança de ciència universal. Per Llorenç, en canvi, i Barba, es veu que sí. És a dir, és un article, ho lamento, penós, d'en Francesc Pujols, però perfecte per avui comentar i veure realment el que en Pere diu. Diu, Kant ha sigut molt mal entès per part de molts. I ell mira de fer un esforç, i fa un esforç magnífic de comprensió de Kant.
amb tot i contra tots, fins al dia d'avui, Kant té un lloc d'honor en la història del pensament occidental. A mi em sembla que té raó el filòsof polonès Wolniewicz, quan diu que un filòsof es podria dir de molts, això també en la història de l'art, oi? Que algú és realment primeríssima fila, quan fa un tall en la història de la seva activitat. I després d'ell ja no es pot fer igual. En el cas de Kant és claríssim. Kant fa un tall en la història del pensament i després d'ell no es pot fer igual. Entre altres coses, perquè fins i tot els que estan contra ell l'han de tenir en compte i s'han de barallar amb ell. És a dir, no es pot evitar. És un autor que no es pot simplement gorejar. Recordem algunes de les coses que en Pere accentua en el seu llibre i que ha accentuat sempre i que són absolutament magnífiques, ben enteses, fenomen i cos en si, espai i temps, coneixement i enteniment, i doncs el treball de Kant importantíssim sobre el concepte de raó, com s'entén raó a partir de Kant. La importància central del subjecte, no aquest subjectivisme desenfrenat que li atribueix en Pujols, o l'imperatiu categòric, etc. Moltes altres coses han passat a nosaltres com a bé de tots, com a bé comú, encara que es formuli d'altres maneres, o encara que es combati. Quan un pensador t'acaba passant idees que són ja de bé comú, és que és un pensador definitiu, és que és un pensador decisiu. Kant és un pensador imprescindible. I en qualsevol altra cultura europea és imprescindible tenir Kant, conèixer Kant, un bon Kant. Jo no vaig tenir cap professor que m'introduís bé a Kant, almenys no el recordo. I això ja és gros. M'ho vaig fer pel meu compte. I la veritat és que m'ho vaig fer amb interès, sobretot en la meva època alemanya, així, i me'n sabia, i fins i tot encara me'n sé trossos de memòria, perquè jo feia aquestes coses, das aller Kenntnismit der Erfahrung anfange, daran ist gar kein Zweifel, això és obvi. O també de... No és veritat, en canvi, que das aller Kenntnis aus der Erfahrung entspringet. Tot això ho sabem. I per tant, Kant m'ha servit, però no vaig tenir ningú que m'acompanyés. Bé, llevat d'aquells escrits, esclar, que jo podia atrapar. Potser per això, perquè necessites sempre algú que t'acompanyi, Kant em va entrar poc. A més, Kant escriu un alemany fatal. Fatal. Dificilíssim. Que ni els alemanys acostumen a escriure tota una pàgina sense punt. Insubordinades, però és terrorífic. No pots fer aquella prova que fas vegades amb altres, que dius, aquest és un text de filosofia, teu o d'un altre, a veure si l'entens. No, si li dones amb un alemany, tampoc l'entén. És a dir, ja molt, molt especialitzat i molt... Jo penso que escriu molt malament. I les traduccions, molt malament en aquest sentit, de molt dificultós, has d'entrar dintre i començar a gratar i separar. I les traduccions sembla que es concentren sempre a preservar-ne la dificultat i les frases interminables. Hi ha algunes traduccions que no, tenim la sort, algunes, i sobretot algunes que ha vetllat el mateix Pere, oi? En els textos filosòfics, per exemple, ell les va vetllar, però realment t'agafes alguna traducció i diu, saps què? Deixa'm anar a l'alemany, encara que no el sàpiga. Deixa'm-hi tornar. Durant molts anys, en Pere ha sigut escàs escrivint. Tot i això, sort he tingut, jo, del que he pogut llegir d'ell sobre Kant. El seu és un Kant que adquireix sentit, que adquireix proximitat, un Kant que fa respecte, que et diu coses,
i que te'n fa pensar. El llibre que avui es presenta fa això, a mi em sembla que en grau elevat. Ho dic sincerament, me l'he llegit amb calma, m'ha anat molt bé. Entre reunió i reunió, comitè i comitè, informe i informe, oi? Perquè la neurona no acabi de baixar del tot, oi? Deixi mantenir-la, si es pot, una mica alta, eh? M'ha anat molt bé tenir aquest llibre que m'he llegit de la primera a l'última pàgina. Tot i ser un recull de treballs anteriors, alguns dels quals jo coneixia, és un recull tan ben recollit que et va passant d'una qüestió a l'altra sense que les inevitables repeticions que hi ha alguna vegada d'un tema tractat altra vegada siguin pesades, sinó que semblen pensades, i suposo que ho són, perquè accentuen punts kantians clau. Aquest llibret, 204 pàgines, és la millor introducció a Kant que ara jo aquí em sé imaginar. La millor. Per a mi ha estat un plaer llegir-lo seguit. Sí, a Brussel·les, com deia, Kant, en Pere, m'han ajudat a revifar-me el pensament i el sentit crític en ple Brexit i en plena crisi europea. Ho agraeixo de debò. Gràcies, Pere. Moltes gràcies, Josep Maria. Lamento, he de dir que jo sí que sóc indiscutiblement un càstig del Pere, no ho puc, això no ho puc negar, de manera que hem tingut temps al llarg de la vida per anar ell perdonant-me i jo anar demanant perdó. De manera que moltes gràcies per venir aquí a aquest lloc. Aquest lloc ens agradaria que fos casa teva, a l'Universitat Pompeu Fabra, i per descomptat hi pots comptar com a casa teva. Jaume, al contrari. Però deixa que almenys per una vegada pugui dir senyor rector. Com a salutació. Senyor rector i bueno, altres responsables d'institucions de la Universitat Pompeu Fabra, companys de no sé si tertúlia, conversa, Josep Maria i Joaquim. Jo, evidentment, he de començar per agrair a la Universitat Pompeu Fabra i a la facultat, al departament, als responsables, al rector, doncs, que hagin volgut acollir aquesta presentació de llibre. I m'ha fet una il·lusió especial que això sigui una lliçó d'Humanitats, Miquel Batllori. Miquel Batllori era un humanista integral que jo vaig tenir la sort de tractar bastant, sobretot els darrers 20 anys de la seva vida, i vaig tenir l'honor de fer el seu elogi quan la Generalitat li va concedir la medalla d'or. I després vaig tenir l'honor d'escriure el pròleg d'un dels volums de la seva obra completa. Em sembla que és l'11, parla de temes de la il·lustració. De manera que per mi el pare Batllori doncs és una persona que he tingut molt, molt present i sempre sortia de les converses amb ell amb la impressió d'haver après tantes coses, que bueno, no tenia preu això. Hem parlat una mica de mi, d'aquest llibre, m'ho ha posat Josep Maria i Joaquim, i Jaume també, m'ho ha posat fàcil per començar amb aquell vell acudit, no? Dir, si jo hagués sabut que era tan bo, doncs potser m'hauria proposat fer coses més importants. Però bé, baixem de l'acudit a la realitat i deixem-ho en les proporcions que cal. Avui som aquí per parlar d'un llibre sobre Kant i poder parlar de la filosofia de Kant, que no sigui dintre d'un curs d'història de la filosofia moderna on s'ha de fer per obligació, és realment una delícia, és un regal, és un regal impagable. Kant ha estat un dels filòsofs que jo potser he treballat més. Alguna vegada algú amb bona intenció ha dit
que jo era kantià, jo no ho sé, una vegada un amic ja traspassat em va qualificar en públic de kantiano piadoso. Piadoso no ho sé, no interessa a ningú això, o si cas només m'interessa a mi. Kantià, alguna cosa han de tenir, si és que sóc alguna cosa, que segur que no és veritat, però si fos alguna cosa de tenir de kantià, però de kantià i de moltes altres coses, perquè jo he passat la vida en molt bona companyia, en la companyia dels grans filòsofs de la història, i us asseguro que doncs, un s'ho passa molt bé conversant mentalment amb les grans figures de la filosofia, i sempre he trobat complicitats en pràcticament tots, en pràcticament tots. De manera que si jo hagués de fer la genealogia del que tinc més o menys assimilat, doncs hi sortirien els noms més, potser, més impensables, no? Evidentment hi sortiria Kant, hi sortiria, com deia Josep Maria, hi sortiria Pascal, hi sortiria Descartes, hi sortiria Montaigne, hi sortiria Plató, hi sortiria Sant Agustí, hi sortiria Bergson, i hi sortirien tants altres. I fins i tot alguns noms aparentment molt allunyats, hi sortiria Nietzsche, hi sortiria Demòcrit, hi sortiria tots els il·lustrats, etc. Bé, Kant, ara ha sortit això dels il·lustrats. Kant, com a primera aproximació, em sembla que s'ha de dir que és el més gran dels il·lustrats. Això no se sol dir. Per què no se sol dir? Perquè Kant té una obra imponent que ha amagat la seva condició d'il·lustrat, de manera que només es tracten d'il·lustrats els que són simplement il·lustrats. Però Kant és, per mi, el més gran dels il·lustrats, i a més, sense el cinisme de Voltaire, sense la ingenuïtat de Rousseau, etc. I des de la seva situació excèntrica en el racó oriental d'Europa, excèntrica geogràficament i excèntrica cronològicament, perquè és un il·lustrat una mica tardà, no va saber formular millor que ningú què és la il·lustració. Va traduir malament una frase d'Horaci, sapere aude, però traient-ho de context es pot admetre la traducció kantiana. Atreveix-te a ser savi, atreveix-te a pensar amb el teu propi enteniment, atreveix-te a conèixer. En Horaci volia dir una altra cosa, sapere aude volia dir atreveix-te a ser savi, és a dir, a viure honestament, que és diferent. Bé, Kant, el més gran dels il·lustrats. Jo, aquesta és la primera afirmació que m'agradaria de fer, de subratllar. Però aquest llibre parla poc de la il·lustració de Kant com a il·lustrat. Parla de, diguem-ne, del nucli dur de la filosofia, kantiana. I és allà on s'ha de tornar sempre, si un pateix d'aquest mal, d'això que en diem filosofia, que vol dir tenir la mania de pensar, vol dir que hi ha uns problemes, unes qüestions que són recurrents, que no acaben de quedar mai eliminades, els grans filòsofs han fet el possible per pensar-les aquestes qüestions. Jo penso, i a vegades ho he dit, perquè evidentment doncs, un es va repetint, que cada gran filòsof ho ha pensat gairebé tot, gairebé tot. I que pensar, si no és repensar, no és res, o és pura presumpció. Pensar és repensar, és repensar. El mestre dels meus mestres a França de filosofia era Brunswick, i Brunswick era un filòsof que deia que el laboratori del filòsof és la història de la filosofia. Jo penso que això és veritat i jo he viscut pràcticament en aquesta mena de laboratori sense sortir-ne. Bé, aquest llibre havia de tenir inicialment un altre títol. S'havia de dir Redescobrir Kant. Després vam convenir amb el Joaquim de posar-hi simplement aquest títol, Immanuel Kant, i ja m'està bé, ja m'està bé. Però la idea de redescobrir Kant era per dir que això no volia ser una introducció convencional, sinó que volia ser
doncs, l'explicació d'un cert redescobriment, d'un cert redescobriment que, bueno, jo he anat fent pel meu compte, hi ha coses que m'hauria agradat que algú m'hagués explicat i que ningú no ho va fer i que jo intento explicar-les aquí. El que passa és que si me les haguessin explicat probablement de poc no les hauria pescat, perquè les coses, si no les descobreix un mateix, malament rai. Bé, en tot cas, jo aquí doncs hi he posat el que és per mi el saldo de molts anys d'explicar història de la filosofia moderna, d'explicar concretament Kant, he fet molts cursos monogràfics sobre Kant, i llavors un té temps de fer exegesi, anàlisi, intents de síntesi, etc. I bé, doncs queda el que queda. Hi ha una bona part segurament de la filosofia de Kant que jo tinc integrada en el que em podríem dir la meva substància intel·lectual. Què m'he proposat jo en aquell llibre, o què em vaig proposar? Doncs, primer, presentar un Kant alliberat d'una crosta de tòpics que deformen la seva figura i la seva filosofia. I per mi el descobriment d'aquests tòpics com a tòpics doncs ha estat una part d'aquesta petita història. Presentar un Kant alliberat de tòpics, o d'alguns tòpics, o del que a mi em semblen tòpics. Presentar un Kant descarregat de molta ganga que es troba embolcallant el metall preciós. El llibre més mitificat de Kant és la Crítica de la raó pura i és el llibre on em sembla que hi ha més d'això que ara n'acabo de dir, ganga. Perquè allà, bé, això que el va covar durant 11 anys, aquell llibre, i el va escriure, sembla, bastant de pressa al final. Però s'hauria pogut esperar encara una mica més i s'hauria pogut estalviar segurament demostrar-nos tots els forcejaments per fer progressar una intuïció que no acabava de trobar la bona expressió. I llavors, al final, doncs, a vegades amb una ratlla, doncs, pam, aquí es fa la llum. Doncs tota la resta es podia estalviar, eh? Es podia estalviar. Però bé, deu ser doncs, el preu que s'ha de pagar en aquestes coses, perquè el Kant doncs, té una doctrina realment molt, molt original, i per tant no és estrany que hi hagin moltes formulacions que després doncs, un lector poc ensinistrat doncs, llegeixi al revés. Per tant, un Kant descarregat també de tota aquesta ganga de textos poc convincents i poc estimulants. Per tant, no és un Kant integral, és una tria, però no és una tria arbitrària, com es pot suposar. En tot cas, jo he intentat que no sigui una tria arbitrària, jo he intentat explicar el que em sembla que s'aguanta del kantisme i, per tant, doncs el que sembla que és raonable de poder bé, doncs, de tenir integrat, com deia, en la substància intel·lectual pròpia. Tercer, què més m'he proposat? M'he proposat donar unes certes claus de lectura. No per dir com s'ha de llegir, sinó per dir al final com em sembla que jo l'he llegit i això m'ha permès, en certa manera, doncs, d'arribar a les conclusions que he arribat. I quarta cosa, intentar fer dringar algunes idees que en algun d'aquests textos em va sortir de dir-ho així, algunes idees que em sembla que són veritat, però que si no ho fossin, m'agradaria que ho fossin. Si no fossin veritat, m'agradaria que ho fossin, de veritat. I per tant, doncs, per mi ho són. A vegades, com per exemple abans ha sortit, em sembla que el Joaquim que ho deia, o bueno, José Maria també, això de l'espai i del temps. Jo tendeixo a pensar que Kant té raó en això de l'espai i del temps i que doncs, és veritat, això de la idealitat de l'espai i del temps, però no m'hi jugaria ni un pèsol. No. Però, esclar, és un dels temes que fan ballar el cap. Jo, com a test de possible vocació filosòfica, potser preguntaria si li interessa la qüestió de l'espai i del temps a una persona, no? Una vegada vaig llegir una cosa a un filòsof jueu, Martin Buber, que deia que Kant l'havia salvat de la bogeria quan als 5 anys va llegir els prolegòmens perquè li va resoldre el problema de l'espai i del temps.
jo no puc dir això i seria molt pretensiós de comparar-m'hi, però sí que quan vaig llegir Kant ja em ballava pel cap el tema aquest, i quan vaig llegir els prolegòmens de Kant vaig tenir la impressió d'un cert esdeveniment intel·lectual. I això passa molt poques vegades. A mi m'ha passat dues vegades. I m'ha passat amb els prolegòmens de Kant i amb les meditacions de Descartes. Les meditacions de Descartes ara, clar, les fem llegir obligatòriament a les classes d'història de la filosofia, passen sense pena ni glòria. Jo recordo que la primera vegada que les vaig llegir de debò, em vaig tenir la impressió de dir, ui, que senzilla això, jo també ho hauria escrit, jo també ho hauria pogut escriure, perquè doncs, és una línia de pensament que, doncs, mira, un s'hi troba bé, i després d'una cosa que sembla segura, doncs en ve una altra que també, i així et va acompanyant. Bé, doncs, dos esdeveniments intel·lectuals. Això no passa gaire sovint. Jo he tingut la sort d'haver tingut dos esdeveniments intel·lectuals com a resultat de lectures de llibres breus, de filosofia. Les meditacions de Descartes tenen 60 pàgines i els prolegòmens de Kant no arriben a 200. Bé, doncs, fer tingar algunes d'aquestes idees. Tòpics, quins? Per exemple, doncs, que Kant és l'enterrador de la metafísica. Mentira. O bé que Kant vol presentar la metafísica com a ciència. Mentida, encara que ho digui ell, perquè el saldo del seu pensament no és aquest. No és aquest. I per tant, hi ha títols d'obres de Kant que són absolutament desorientadors. Els prolegòmens es diuen prolegòmens de tota metafísica futura que vulgui presentar-se com a ciència. Això desorienta totalment. No, si alguna cosa queda clara després de la filosofia de Kant és que la metafísica, òbviament, no pot ser ciència en cap dels sentits de la paraula ciència, però especialment en el sentit modern de la paraula ciència. Subjectivista, bé, això que deia el Josep Maria, al·ludit a Pujols. Jo no comparteixo la flaca seva per Pujols. Segurament que ell també ho ha dit amb ironia, o no ho sé, és igual, és responsabilitat seva. Catalunya Kant era molt poc conegut, però podríem recordar que les lliçons de filosofia de Llorenç i Barba, que tu també has esmentat, es van publicar uns 15 anys després, de quan estaven projectades, perquè Milà i Fontanals havia dit en algun lloc que feien olor de kantisme. Feien olor de kantisme. I, clar, això del kantisme és una cosa que, doncs, no va a missa, vaja, no va a missa. Hi ha una anècdota que jo la conec directament del seu autor, en Carreras Artau, que és el catedràtic de filosofia que a mi em va fer entrar a la universitat i que va ser cridat a capítol pel bisbe de Barcelona, Tomo Drego, perquè explicava Kant a les seves classes. Carreras diu, home, senyor bisbe, a mi em paguen per això, sóc catedràtic d'història de la filosofia. L'altre li fa, tant se val, no és un autor recomanable. Carreras, que era un professor més aviat avorrit i sense gaire allò, xispa. Sortint amb, no, no, però si la paraula castellana aquí potser és més expressiva. És igual. Tenia el seu amor propi i va dir, mira, senyor Bisbe, sap què? Ja li posaré un capellà perquè expliqui història de la filosofia moderna. I efectivament hi va posar un capellà que es deia Alfonso Álvarez Volado, que era un jesuïta, però que era un jesuïta progre, i que Kant no el coneixia gaire, però coneixia una mica Hegel. I el que li va guanyar el bisbe és que, després d'haver renyat el catedràtic d'història de la filosofia, es va trobar que la història de la filosofia moderna l'explicava aquest capellà, i en comptes d'explicar Kant, que no el coneixia gaire, explicava Hegel, que interessava molt més als alumnes com a antesala de Marx. I això és el que va guanyar el senyor bisbe. Doncs bé, per dir que allò d'amplis sectors catòlics que en coneixien de Kant més aviat la refutació que no pas la doctrina. De subjectivisme, res de res, és no haver-ne res.
altres tòpics, per exemple, el rigorisme en matèria d'ètica, o el formalisme en matèria d'ètica. No, jo crec que mentida. Bé, mentida. A veure, les responsabilitats d'aquestes lectures es poden repartir entre Kant mateix, que no és cap prodigi de claredat moltes vegades, i per tant, doncs, que es presta les males lectures. Es pot atribuir també a, sembla que ho ha dit el Josep Maria, postkantians i neokantians, i en aquests amplis sectors catòlics que han resistit, s'han resistit sempre al kantisme, i que ara alguns potser pagarien perquè la filosofia actual s'assemblés a la de Kant. Altres tòpics, que és reductor de la religió a la moral, de coses d'aquestes. Això de la ganga, segona cosa, o el llast que cal deixar anar. N'hi ha molt en les obres de Kant, n'hi ha molt en la crítica de la raó pura. Aquí intento explicar-ho, per tant, doncs, no cal que m'hi pari més, però hi ha capítols sencers que em sembla que són prescindibles perquè poc convincents i poc estimulants. Podrien no ser convincents, però podrien ser estimulants, i resulta que no són ni l'una cosa ni l'altra. Hi ha doctrines mitificades, judicis sintètics a priori. Un pot dubtar que n'hi hagi, de judicis sintètics a priori, però encara que no n'hi hagués, jo penso que, i aquí també ho explico, jo penso que la filosofia de Kant no se'n ressentiria gaire. O això de la metafísica com a ciència. Jo penso que una de les coses que se li ha d'agrair a Kant és d'haver mostrat, amb el conjunt del seu pensament, que la metafísica no pot ser ciència. Kant distingeix molt clarament entre conèixer i pensar, té un concepte molt estricte de conèixer, conèixer és el que fa la ciència, i pensar és el que fa la filosofia, el que hauria de fer la filosofia, em sembla. Claus de lectura, aquí també ho dic, però potser val la pena d'indicar-ne alguna. Per exemple, jo penso que les tres crítiques de Kant, la raó pura, crítica de la raó pràctica, crítica del judici, sembla que estiguin molt ben travades i tenen esquemes semblants i calcables l'un sobre l'altre, però jo crec que tenen una relativa autonomia. I això fa de Kant un filòsof modern estrictament, perquè una de les característiques de la modernitat és precisament l'emancipació dels diversos àmbits de la cultura, independents entre ells, independitzats de la tutela teològica que tenien abans de l'època moderna. Jo penso que tenen una relativa autonomia, i si es treu, si li treu a les obres de Kant aquesta mena de vernís pseudotècnic, doncs llavors apareixen més les grans intuïcions kantianes. Una altra clau de lectura, llegir la crítica de la raó pura des de l'estètica transcendental i no des de l'analítica com feien els postkantians i els neokantians. O bé la idea d'una demarcació clara entre ciència i metafísica, o entre ciència i filosofia. Jo crec que això es desprèn del conjunt de l'obra kantiana. O bé les anàlisis, potser es podria dir ja fenomenologia, que fa Kant del fet moral i del fet estètic, que per mi són millors que les que fa del fet cognoscitiu. Encara que les del fet cognoscitiu estan mitificades perquè estan plantificades en el centre de la crítica de la raó pura. O bé allò de les cinc preguntes kantianes, no sé per què m'ha sortit, sí que sé per què m'ha sortit cinc ara, perquè en Kant no hi són mai cinc preguntes, n'hi ha quatre només. N'hi ha tres que puc conèixer, que he de fer, que puc esperar, i això es resumeix en la quarta, que és l'home. Penso que em falta una, que és que puc admirar, i la resposta es troba en la tercera crítica, que és una crítica sense pregunta. Les altres doncs, tenen les preguntes corresponents. I, sobretot, per mi és una bona clau de lectura pensar que Kant té raó quan afirma que hi ha unes dualitats indepassables. Algunes ja han sortit, fenomen, cosa en si,
ésser i deure, natura i llibertat, conèixer i pensar, infinit i finit. Kant creu que es pot parlar de l'infinit i que es pot parlar del finit. Els postkantians parlaran de l'infinit en el finit. És una cosa totalment diferent, totalment diferent. Per tant, quan es diu que, quan es parla de l'idealisme alemany i se'n fa un paquet més o menys homogeni, cal anar molt en compte. Jo penso que Kant forma una primera part de l'època de la Il·lustració i després venen els postkantians, que són de l'època del romanticisme, que és una cosa molt, que és una cosa molt diferent. Quarta cosa, jo volia això, fer dringar, com deia, algunes idees potents, i això ho faig sobretot en un, d'aquests assaigs que es diu 11 tesis sobre Kant, on he intentat fer el, diguem, el tour d'horitzó de, tota la filosofia kantiana, i he intentat doncs, de posar en relleu petits descobriments meus, que qualsevol pot fer, però que si té la sort de fer-los, doncs produeixen un plaer extraordinari. És el plaer d'entendre, que hem comentat alguna vegada amb el Joaquim. Doncs bé, això és el llibre, i no ho sé, jo... perdoneu, perquè em sembla que he fet un discurset que no havia de fer, perquè havíem d'esperar que hi hagin preguntes i coses més interessants. Ara és el moment, estava bé fer una intervenció a cadascú, em sembla que és el que havia explicat al final, i jo crec que a partir d'ara qualsevol pot intervenir per no fer ara un lapsus, anava a proposar-vos alguna cosa perquè parleu qualsevol de vosaltres. A França encara es fan llibres i es ven algun llibre. Jo vaig passar, com solem fer a la meva família, aquestes vacances de Pasqua a França i vaig trobar al quiosc d'una gran superfície, perquè als supermercats també hi ha llibres allà a França, un llibre sobre Kant, vaja, un llibre, un suplement, un hors-série d'aquesta revista Le Point sobre Kant. I la pregunta que potser podria ser interessant és que està molt bé, com sol passar, està molt bé, hi ha moltes coses, té la seva dificultat. Jo me'n recordo, Pere, l'autònom, un professor que parlàvem del Nazario González, que era l'únic professor d'història que hi havia a l'autònom, i fèiem aquesta broma, com que ja tenia una certa edat, el Nazario era l'únic professor d'història que era capaç de fer una classe d'història. No, Josep Maria també el devia conèixer. Una classe d'història, no una classe sobre els esdeveniments agrícoles en l'any 1634, sinó podia explicar, diguem, a partir d'una... d'un marc una mica més ample de perspectiva, no? Quan ens anàvem tots especialitzant molt en les nostres coses. Doncs això té el mèrit de ser una aproximació a Kant i a les lectures de Kant i interpretacions sobre Kant bastant completa en 100 pàgines amb alguna il·lustració. Un dels articles que hi ha aquí diu una cosa curiosa, que és que Kant, passant per ser un autor tan crític, efectivament els que ens hi hem aproximat tenim aquest concepte que has explicat molt bé tu, Terry, abans, hi ha un abans i després de Kant, potser en cap altre cas hi ha una ratlla tan neta, no?, des d'aquest punt de vista, en la història d'alguna cosa d'una amplitud tan gran històricament com a saber, que és la filosofia. Per ser un autor tan crític, havent mostrat d'una manera tan efectiva que sobre certes coses que ens importen molt no hi pot haver coneixement, no hi pot haver ciència, ara ho esmentava a propòsit del títol dels Prolegòmens, no? Kant resultava molt còmode i molt conservador, en definitiva, perquè tancant l'espai del coneixement a tota aquesta colla de coses que ens interessen molt, per exemple la religió, no?, resulta que els donava tot l'espai per desenvolupar-se. Els donava patent per desenvolupar-se plenament sense que hi pugui haver pretensió de discutir amb coneixement efectiu, de discutir d'una manera prou
neta, prou clara, amb veritat i mentida, sense grisos, no?, sobre aquests temes que resulten tan importants. I per tant, que Kant al final potser no era, estic parlant no jo, sinó el que diu aquest article, Kant al final potser no era un filòsof tan crític o tan de bo que els filòsofs crítics fossin com Kant perquè es continuïn lliurement desenvolupant totes les, diguem, glòries, però també totes les misèries de l'esperit conservador. És un bon llibre, no només els francesos no només saben votar per valor de 9 milions i una mica més a Marine Le Pen, sinó que també encara saben fer alguna cosa bé. Ara que contesti el Pere o el Josep Maria, però jo vull fer un apunt, ara que has tret aquesta revista. Sí. Jo estiu, passo els caps de setmana a la frontera de França amb Catalunya, i vaig a la Maison de la Presse, al quiosc a comprar el diari a França. Un quiosc d'un poble de quarta, una cosa petitíssima. En aquest quiosc hi ha la gran glòria de França, que és totes les revistes imaginables que pugueu imaginar. Però és que de filosofia, revistes d'ús, el que voldria ser ARPA, és a dir, portar l'exigència intel·lectual o el plaer intel·lectual o el que sigui, com vulguem-ho dir, com es vulgui dir, un públic molt ampli. Revistes, tota mena de revistes sobre filosofia, pensament, humanitats, moltes revistes generalistes tenen números especials, això és Le Point, tenen números especials de filosofia. És un festival, és una cosa incomprensible. Llavors tornes, fas 2 quilòmetres endins i tornes aquí i dius, ai Déu meu, si poguéssim tenir... Això neix, això és l'escola, jo només m'ho sé explicar així. És l'escola, el secret està amb els nanos. Si sapiguéssim reformar, no sé de quina manera, no sóc expert ni pretenc donar lliçons a ningú, però està clar que el futur de la lectura humanística, de la lectura de filosofia, ha d'estar al futur. Ha de néixer, la llavor està clarament a l'escola. Els francesos llegeixen, consumeixen molta literatura filosòfica divulgativa. Per què ho han mamat? Perquè si no, no aconsegueixo entendre-ho. Sobretot llegien. Llegien, sí. Sobretot. Ara, en fi, és aquest comentari perquè he vist la revista, sí. I realment el que sembla una... Evidentment, se n'edita molta de filosofia en català i molta més en espanyol, no ho qüestiono. Però això de tenir la filosofia al costat, que sigui una amiga amb el la que pugui llegir... El Carrefour. Sí. És una cosa... I els francesos ens porten 2 i 3... voltes d'avantatge. Dit això, comenteu el que vulgueu dir. Si us serveix, si us serveix per dir alguna cosa mentre algú es pensa la pregunta. Jo justament al començament, quan deia que en Pere havia tingut la sort de tenir una formació bàsica, francesa i tal, és que això influeix després en la teva manera de pensar. És a dir, d'alguna manera, deixa-m'ho dir així l'engròs, tots els francesos són cartesians. Vull dir, són estructurats, i fan exposés, i per tant, i si no mireu la televisió, els debats de la televisió francesa, que a vegades fins i tot són pesats perquè hi ha massa debats, oi? Però els debats de la televisió francesa o els debats de les nostres televisions, on tothom va xerrant pels descosits, on no cal demostrar res, on no cal argumentar de cap manera, a vegades fins i tot passa en el Parlament, això, oi? I veus... ells com argumenten, i penso que hi ha un nivell d'argumentació que ve de petit, que ve de formació bàsica. Això és extraordinàriament important, extraordinàriament important. Jo ara últimament penso molt en això, perquè estic amb la cosa aquesta del Brexit, oi? El que portarà el Brexit en nom de la Comissió i del Parlament Europeu és Michel Barnier. Doncs sort en tindrem. És un francès que és cartesià.
exposa, comença, argumenta, treu conclusions, diu, escolti, aquest senyor primera l'entenc, segona l'entendran i acabarem dient alguna cosa. No fent només floritura i retòrica estranya i no sé què. Això és d'una importància absolutament extraordinària, això és el que em sembla. També hi ha una mica de miratge sobre la claretat cartesiana, això seria el matís que s'hi hauria d'afegir, però n'hi voldria afegir un altre també. Ser cartesià deu voler dir això, no? Saber raonar, enraonar i raonar, raonar. Però també té molta lletra menuda el Descartes, I la lletra menuda es troba sobretot a les cartes, en la correspondència, en la correspondència. Malebranche. La correspondència de Descartes amb una trentena de corresponsals, són una preciositat. Sí, és aquest saber fer això, és extraordinari. Jo sí que voldria fer una pregunta al Pere Lluís, si us sembla. Quan jo comentava que m'havia impactat la qüestió de l'espai i el temps, que el Pere després ha comentat que, en definitiva, sent una de les idees potents, per ell no deixa de ser... És a dir, des de la perspectiva del Pere en aquest llibre, on el Pere es meravella de Kant és amb la qüestió de l'ètica, diria jo. A mi m'agradaria que ens expliquessis una mica, perquè no és senzill, és a dir, s'ha de saber, s'ha d'explicar, aquestes acusacions, efectivament, de formalisme, de rigorisme en l'ètica kantiana, que no és així. És a dir, és veritat que Kant va formular un principi a partir del qual regular el pensament ètic, però en absolut era un intervencionista ètic, no era un moralista, no. A mi m'agradaria que això ho poguessis explicar, perquè a mi em sembla que és una de les confusions més comuns i més pernicioses de la figura de Kant. No sé, però, tots hi podríem dir la nostra, no? Però... jo penso que en Kant hi ha dues o tres idees originals, molt originals, sobretot. Una, aquesta de l'espai del temps, encara que no és per mi la més original perquè hi ha un precedent en Leibniz. El que passa és que Kant no coneixia aquest precedent. És a dir, Kant coneixia molt malament Leibniz, malgrat ser l'autor... que coneixia millor dels grans de la història de la filosofia, i malgrat tenir-lo tan a prop, perquè també és un alemany. Però al segle XVIII Leibniz era mal conegut. Leibniz diu en algun lloc que ha escrit molt sobre moltes coses, però ha publicat poc sobre poques coses. I és així, es va anar publicant després. Kant ja va aprendre molt de Leibniz quan es va publicar els Nouveaux Essais sur l'Entendement, que són de publicació pòstuma, i això ja ho va aprofitar. I en certa manera li va permetre a Leibniz d'intuir que hi podia haver una diferència entre Leibniz i els leibnizianovolfians, és a dir, els deixebles de Leibniz. És a propòsit d'això que jo recordava, aquella frase que heu recordat vosaltres, no? Per mi la idea més original de Kant, que no té precedent en tota la història de la filosofia, és la de l'imperatiu categòric, que sona molt malament, segurament, perquè això de categòric sembla que sigui allò, una cosa molt, molt impositiva. Però jo crec que això és l'element central d'allò que jo en deia l'anàlisi del fet moral. Si n'hi ha obligacions incondicionals, no té sentit parlar d'ètica. Només es pot parlar si de cas de saviesa. Però el contrari de la saviesa és la niciesa. El contrari de la moralitat és la immoralitat. Per tant, doncs, una cosa és l'ètica o la moral i una altra cosa és la saviesa. Ara, tu deies això del rigorisme i del formalisme... Jo tracto d'explicar-ho aquí.
hi ha un... Deixeu-me fer una recomanació bibliogràfica, si voleu, no? A vegades, en els llocs més modestos, és on es troba més llum, a vegades, i en els menys prestigiosos, en els menys pretensiosos. Recordo que el que em va despertar a mi per llegir Kant d'una altra manera, l'ètica kantiana d'una altra manera, va ser un autor absolutament desconegut, que es diu Codós, un nom que no diu res a ningú, segurament, un professor d'institut, que va fer una selecció de textos de Kant sobre ètica i que els va publicar en un d'aquests llibres de la Universitat de França, que es deia Le Grand Text. Le Grand Text, eh? I allà explica això. Explica. Diu alguna cosa que a mi em va portar cap a aquesta idea. De que Kant no és un l'ètica kantiana no és una ètica formalista. Què deu voler dir formalista? Doncs, d'altres coses, que ens diu com hem d'obrar, però no ens diu què hem de fer. No? Home, sí que ens diu què hem de fer, en certa manera. Si ens diu obra de tal manera que tractes la humanitat sempre com un fi i mai simplement com un mitjà, la humanitat tant en tu mateix com en els altres, sempre com un fi i mai simplement com un mitjà. És la manera més radical de dir que l'essència de la immoralitat és tractar els altres com a mitjans, és a dir, tractar els altres no com a persones sinó com a coses. Només amb això em sembla que ja no té cap mena de sentit parlar de formalisme en Kant. Si per formalisme s'entén que l'essència de la moral és la seva forma, llavors d'acord, però això és aristotèlic i és una banalitat. I el tema del rigorisme, Kant era segurament rigorista, Kant, però la seva filosofia em sembla que no. Jo crec que aquesta és una distinció que val la pena de fer. Ell, personalment, tendia al rigorisme, segurament, perquè havia tingut una educació pietista i el pietisme doncs, anava molta importància a la interioritat, a les actituds morals, etc. Un cert tipus de religiositat que tenia com a eix fonamental doncs, l'exigència moral. Kant era segurament rigorista o tenia el perill de ser rigorista, però la seva filosofia no em sembla que ho sigui, perquè el que passa és que cal un esforç de lectura i un esforç d'interpretació. Obra de tal manera que puguis desitjar que la norma de la teva acció es converteixi en llei universal. Nietzsche dirà, ui, quin home, diu que la norma de la seva acció ha de ser llei universal. No, mentida. El que diu és que no prenguis com a norma teva el que no creguis que pugui ser llei universal, que és una cosa molt diferent. Per tant, Leibniz, Nietzsche és un molt mal lector de Kant. És un molt mal lector de Kant. Si Nietzsche és interessant, no és per la seva lectura de Kant. I a més li tenia molta mania. Això és una altra qüestió. Rigorisme en la filosofia de Kant, en l'ètica de Kant, em sembla que l'essencial de l'ètica de Kant consisteix a dir que l'ètica no és la norma de com ser feliços, sinó de com mereixer ser feliços. Per tant, vol dir que la felicitat no és la norma de l'acció, no és una norma moral. La felicitat no és una norma moral. La felicitat, si de cas, ve descreix com una conseqüència. No sé. Jo, si em permet, també tinc una petita pregunta, però així és breu. Que se m'ha suscitat especialment en el diàleg imaginari que estableixes al final, oi? Aquell diàleg maco entre Leibniz i Kant. Tu afirmes sempre, ara ho has tornat a dir fa poc, que en filosofia pròpiament, diguem-ho així, no hi ha progrés. No hi ha progrés, sinó que tothom torna a formular, reformular, amb una perspectiva diferent, les coses ja plantejades. Però en el diàleg aquest imaginari, tinc la impressió, sobretot quan els fas discutir espai-temps, que presentes un Leibniz que apunta, que insinua, i en canvi Kant
precisa i formula. Mm-hmm. Això no és progrés? Sí. Ah, doncs amb què quedem? N'hi ha o no n'hi ha? A veure... sí, però després d'això i d'aquestes precisions sabem més a què atenir-nos radicalment en la nostra vida que abans? No ho sé. No ho sé. Sí que hi ha progrés en el sentit d'afinar cada vegada més en els conceptes que ens serveixen per pensar les coses. Sí que hi ha progrés en el sentit d'explotar fins a les darreres conseqüències una idea. Hi ha seqüències en la història de la filosofia, per exemple, els empiristes britànics, Locke, Berkeley, Hume, sembla que un va una mica més enllà que l'altre, i l'altre doncs, va gairebé fins al final i allà doncs, ja t'has de parar, ja no saps cap on es pot avançar. Depèn una mica també de què entenguem per progrés. El que és clar és que no hi ha progrés en el sentit d'acumulació de veritats, un progrés acumulatiu com el que es dona en ciència. No hi ha progrés en el sentit de que sempre tota afirmació té retop. Per més que Kant hagi afinat i hagi conceptualitzat clarament el tema de l'espai i del temps, cosa que no havia fet potser o no havia fet tant Leibniz, sempre podem discutir si és veritat o no la idealitat de l'espai i del temps. Per tant, no hi ha arguments apodíctics. Mai. Esclar, mai. És que no hi pot haver acumulació de veritats senzillament perquè no hi ha veritats. A veure... No les pots acumular. Perquè no hi ha veritats. Jo no ho diria mai, això. I Kant no ho diria mai. El que passa és que... Home, acumulació de mentides sí que n'hi ha. Acumulació... no hi ha veritats. Home, si no hi ha veritats, pleguem. I per què estudiem i per què rumiem? Perquè volem tenir un cert coneixement, encara que els científics tampoc... els científics fins i tot, no? Sí, d'altra banda, els científics saben que les seves veritats són sempre revisables, sempre renovables... Sí, però la llei del riu dels greus és com és, i ningú no la discuteix. Sí, però totes les veritats són provisionals. El sol fet que siguin provisionals ja no són veritats en aquest sentit dogmàtic de veritat. D'acord, sí. Potser s'ha de treure qualsevol majúscula que contingui la tentació de posar-hi, segurament. Però diguem que almenys hi ha coses que s'hi deuen aproximar més que altres i bé, això ja és un cert progrés, en certa manera. Però jo penso que hi ha progrés individual, sobretot. Jo he fet el meu progrés, tu has fet el teu, però em fa una certa gràcia a vegades quan sento un tipus de llenguatge que diu hem de fer avançar la filosofia. Què vol dir fer avançar la filosofia? El que has de fer és avançar tu per posar-te en el nivell del tipus de plantejaments que són adients en el teu moment cultural, en el teu context, etc. És que fer filosofia és filosofar. Ho diu Kant. Sí, el que passa és que filosofar sense contingut tampoc no va enlloc. Tampoc no va enlloc. Em sembla que està molt bé com a avís per corregir una certa superstició dels continguts. Que dir, no, el que importa és filosofar, no els continguts filosòfics. Però si no parlem de continguts, doncs estem en el buit. Estem en el buit. Per tant, és una veritat a mitges, em sembla. Molt bé. Com ens anem animant, eh? No sé si hi ha algun micròfon a disposició per si algú vol intervenir. Malgrat que Kant resulta fa respecte, però ja veieu que hem parlat també d'altres coses. No hi ha cap intervenció? Molt respecte fa Kant. Voleu dir alguna altra cosa vosaltres? Per si no, li passarem la paraula una altra vegada al Joan Maria Castellà. Ah, no, doncs... Oi que te l'hem de tornar? A la meva escaleta diu que tornem la paraula al final. I que te la quedis. Jo crec que s'ha de complir el que diu l'escaleta. Sí. Jo l'única cosa que vull dir, perquè potser no faig honor a la filosofia, però sí a la meva professió, no puc sortir d'aquí sense dir-vos que ara que ha passat una setmana de Sant Jordi,
i ja no és una obligació patriòtica comprar cap llibre. Aquí fora, qui vulgui té aquest llibre només... Hi ha una parada? Per adquirir-lo per vocació intel·lectual, per estímul intel·lectual, que és com s'han de comprar... Sense roses, sense roses. Deixa'm dir també una cosa, i és que el qui té la culpa de l'existència d'aquest llibre és el Joaquim. Home, no, la culpa no. Això és com les mentides i les veritats. El que passa que l'hem editat en català i en castellà, amb les dues llengües. Això sí que és un esforç. És un esforç, així de clar ho dic. Però bé, jo crec que si no es fan aquestes intentones no ens en sortiríem, no ens en sortiríem mai. Hem d'intentar-ho. I espero... Espero, i ho dic absolutament, ho dic seriosament, jo no sé si ara tu tens al cap, el Pere Lluís té fama d'haver escrit, té fama, hi ha el comentari de que no, ha escrit molt el Pere Lluís, ha publicat menys del que ha escrit, això és veritat, però té molt material sobre grans fites del pensament, és a dir, sobre Pascal, sobre Descartes, sobre diversos pensadors, i jo sempre l'he animat a que després d'aquesta... És que no, perdoneu, llibres com aquest no n'hi ha gaires de... És que és un llibre de molt mèrit. El que jo crec és que si realment entre tot el material que tens, més les innovacions que tu poguessis incorporar, ets capaç de fer una introducció exigent, perquè no és una introducció vulgar, és una introducció d'exigència lectora, a Pascal o Descartes o Spinoza, que és un autor que tu també estimes molt, home, doncs endavant, fes-ho, perquè paga la pena, paga la pena. Això és patrimoni. Jo ja buscaré diners on sigui, però de debò reuneix aquests materials, publica'ls, perquè crec que fem un servei al teixit cultural del país, així de clar. Molt bé. Molt bé, doncs endavant, Josep Maria. Bé, apareixerà com a molt desorganitzat, però no tenia jo la constància que em tocava ara. I ho assumeixo naturalment institucionalment, però m'intimida de parlar després de la veu i de l'autoritat amb què hem sentit a parlar els nostres ponents. Em quedo, a banda del plaer intrínsec de tota la discussió que hem tingut, que, com ha dit el Josep Maria Terricabres, es començava a animar d'una manera decisiva quan parlàvem del concepte de veritat, oi? I de veritats. Em quedo, a banda d'aquest plaer, en la crida que ha sortit quan ens comparem amb França, i bé, sempre ens hem estat comparant, tenim aquest... aquesta insuficiència com a país, aquesta mala consciència fonamentada, que quan ens comparem amb els nostres col·legues europeus, moltes vegades hem anat, i potser encara anem una passa o algunes passes enrere. En aquest país hem guanyat autoestima amb alguna cosa com els Jocs Olímpics, però que són esport, que no són el que ens ocupa avui, és un altre ordre de coses. No diguem ja quan el nostre orgull màxim és quan un jugador de futbol aconsegueix fer entrar una pilota en una porteria i això és el que ens fa més famosos en el món en aquest moment. En aquesta línia, en aquesta comparació, és ben cert, jo fa poc també observant quioscos francesos havia vist la profusió que hi ha de revistes d'art, d'història de l'art, d'exposicions actuals, de galeries d'art. Vaig quedar absolutament admirat, com en un quiosc qualsevol, i vaig pensar com es podia arribar a aquest consum de revistes d'aquesta mena en el país veí. Acceptem-ho com un repte. És la nostra tasca, és la nostra responsabilitat. I podem fer la part que ens toqui. Avui mateix parlàvem amb el rector de veure com podem millorar el diàleg entre la universitat i l'ensenyament secundari, que en aquest moment, en realitat és escàs, la universitat posa unes condicions
en l'ensenyament anterior en forma de proves de selectivitat, però no hi tenim més diàleg. Segurament el que passa a França no és només que l'ensenyament s'hi fa això, sinó que, no sé, segur, el que passa és que fa molts anys, fa segles que s'hi fa això, de manera que els professors que tenen els alumnes actuals també han passat per aquest ensenyament i també tenen aquesta visió del món i de l'aprenentatge. No? Per tant, hi tenim molta feina a fer i diguem que l'assumim institucionalment en la petitíssima part que puguem aportar des de la nostra facultat i des de la nostra universitat. Moltes gràcies per tot el que ens heu ensenyat avui i moltes gràcies a tots els que hi heu assistit. Cloem l'acte en aquest moment en un acte performatiu a l'estil d'Austin. Gràcies a tots.